Hola, sóc el Xavi de la classe tercer C de l'Institut Joan Ramon Benaprés. Aquest 20 de desembre és la Marató i ni jo ni els meus companys i companyes ens volíem perdre l'oportunitat d'ajudar en aquest acte tan solidari. Ho hem aconseguit i ara vosaltres també podeu. Hola, sabeu el que és la Marató? Jo sí. La Marató de TV3 és un projecte solidari impulsat per la Televisió de Catalunya i la Fundació Marató de TV3, enfocat a obtenir recursos econòmics destinats a la investigació científica de malalties que ara per ara no tenen cura definitiva. Però la Marató de TV3 va molt més enllà de l'obtenció de fons. Una important tasca de sensibilització de la població catalana respecte a les malalties a les quals s'hi dedica. Per la Marató és tan important la recaptació de diners com la divulgació científica com l'escolarització de la societat en la cultura científica. Oh, on han anat? Bé, en aquesta situació d'excepcionalitat sanitària i davant la necessitat d'investigar més coses sobre la Covid-19, el patronat de la Fundació ha decidit canviar el tema principal de la Marató d'aquest any per la Covid-19. Llavors, el tema de les malalties mentals passa per l'any que ve. D'aquesta manera, nosaltres hem decidit fer algunes activitats i també produir alguns productes per recaudar diners per a la Marató i així contribuir. Per començar, hem fet aquestes meravelloses boles per l'arbre de Nadal, les quals, a part d'estar fetes amb materials reciclats, les hem fet amb molt d'amor i carinyo, que és el més important. Les podeu aconseguir aquí, el dia 21 de desembre, a l'Institut Benaprés, per només 2 euros. Però ara passem al plat gros. Sisplau, Gerard. Doncs sí, una panera. També per a la recaptació de diners de la Marató d'aquest any s'ha decidit fer una panera. I gràcies als diferents comerços del nostre municipi de Sitges ha sigut possible fer un recapte d'aliments de primera qualitat. Per participar a la panera l'únic que heu de fer és contactar nosaltres per comprar una o més butlletes. El guanyador sortirà el dilluns pel matí, que haurà de venir a l'institut a agafar la seva panera. Quins productes i quina panera més estupendos. Quina pena que hagueu de pagar per ells. Bé, són coses del capitalisme. Però recordeu que és per una bona causa i que qualsevol ajuda és benvinguda. Nosaltres hem col·laborat, ara et toca a tu. I és que en aquesta marató és important participar, perquè aquesta marató toca a tothom. Com farem per tornar a començar? I just wanna see my friends. I wanna walk the streets again. But I gotta be patient. Let's enjoy this combination. I just wanna feel your love, 'cause Instagram is not enough for me. But I gotta be patient. Let's enjoy this combination. But every day we'll sing a song to make you dance until this ends. I wanna see my friends. I wanna walk the streets again, again, again. But I gotta be patient. Let's enjoy this combination.